Hola, molt bona gent, sóc en Risiken i estem aquí en un nou vídeo per al canal de Nintendo Hype. Estem aquí amb el Pokémon Escudo, ja sabeu, la nova entrega de Pokémon que ha sortit avui mateix, dia 15 de novembre, i que suposa l'entrada de la nova generació de Pokémon, diguéssim, de la nova entrega, nova generació, nova entrega de la saga principal de Pokémon aquí a la Nintendo Switch. Després del Pokémon Let's Go, que ja sabeu que va ser com un spin, bueno, un spin-off, entrega, que era un remaster, fet a la seva manera, de la regió de Kanto, dels Pokémon rojo i azul, no? I estem, doncs, aquí amb el Pokémon Escudo. Ahir vaig fer directe, en el meu canal de Twitch, també com una manera de fer el directe, per fer també aprofitar per Nintendo Hype. El que passa que el so no se sentia bé i vaig pensar que era millor doncs tornar a fer un vídeo. En aquest cas no puc fer l'inici del joc perquè no sé com resetejar la partida de moment, perquè ja et surt directament a la pantalla de continuar, ja et salta directament cap a la pantalla del joc, que és una característica que no havia vist i que realment ara, abans en tots els de Pokémon ja sabeu que quan entràveu teniu tot el menú allà de partida nova, partida guardada, opció, bueno, ajustes i tal, no? Doncs ara això ha desaparegut del menú principal i et surt directament la pantalla de títol de Pokémon Escudo en aquest cas i et surt a continuar i ja comences l'aventura allà on la vas deixar. Per tant, estem en un punt de l'aventura, farem aquest petit vídeo gameplay comentat amb primeres impressions, doncs que... doncs això, el que us comento, doncs directament així, que des del punt últim que vaig estar jo guardant. Com podeu veure, estàvem aquí amb en Team Grookey, Grookey al poder, no? I, bueno, vaig jugar aproximadament una horeta de joc fins a aconseguir el primer Pokémon. També, a part que em vaig entretenir una mica, xerrar amb la gent que tenia en el directe, perquè em comentaven el tema del so i tal, i els explicaven, no, el joc se sent bé, en la consola i tal, d'haver sigut un problema de la capturadora, o una cosa rara, o de la connexió inclús. Em van dir, no, la connexió no, perquè tu se't sent bé i tal, això deu ser algun problema de l'OBS. I per tant, creia millor, o més oportú, volia reiniciar una partida per ensenyar-vos a l'inici de joc, però estarem un momentet més avançats, estarem uns 35-40 minuts més avançats de l'inici del joc, o sigui, ja quan aconsegueix el primer Pokémon. És el que tarda, el joc que donin el primer Pokémon és això, mitja horeta, 35 minuts de tenir el primer Pokémon, i ho fan d'una manera una mica diferent. L'inici del joc és una mica canviat, amb alguns matisos i tal, que a mi personalment m'agradava, es van fer uns primers minuts bastant amens. Sempre ja sabeu que aquests primers minuts són pesats. Per aquí no hi ha el típic tutorial de que no sé què, bueno, allò d'apretar algun botó i tal, no. Això quasi bé no hi és. Inclús el mateix joc, amb la primera batalla, si vas veure un atac de tipus, diguéssim, allò que, per exemple, en aquest cas, amb en Grookey, fas un atac bo amb un Pokémon, bueno, amb el rival, que té el Pokémon al revés del que tens tu, diguéssim, tu ets favorable al seu, doncs ja comenta que, per exemple, ostres, ja saps el que és la taula de debilitats i tot el rotllo. Ja et fa un salt, t'explica que, per exemple, l'atac de tipus planta mata el tipus agua, o d'agua de fuego planta, no? Doncs això ho han saltat i crec que està bé, de moment, pel que he vist. I bueno, doncs estem davant de la vuitena generació, estem aquí a la regió de Galar, en aquest cas, i veureu que la regió de Galar està inspirada a les illes britàniques. Com podeu comprovar, ja tinc un Meowth. El Meowth aquest el donen per regalo misterioso, o sigui que... però és limitat a un cert període de temps. Per tant, si voleu tenir aquest Meowth que es pot fer Gigamax, em sembla que és, doncs teniu un cert temps amb el regal misterioso pues, d'aconseguir-lo. A través de regal misterioso, connexió a internet, ja el tindreu. I us dona aquest Meowth, que realment és una naturalesa dolenta. Però bueno, en aquest cas les naturaleses no és molt important, perquè, pel que he llegit,
hi ha unes coses que permeten fer cosetes amb el tema de les naturaleses, però ja en parlem. Ja veurem més endavant si ens seguiu en el meu canal de Twitch, això sí. Però bueno, és més que res per comentar-vos, doncs això, el tema, doncs que si com a curiositat teniu aquest Meowth, que permet fer-se Gigamax, doncs el... està limitat al regal misterioso durant un cert període de temps. Per tant, si el teniu, aneu ràpid, que es pot perdre aquest. Aquest Meowth, en principi. I després tenim a Poison Grookey, que també va sortir amb una naturalesa dolenta, però com que és l'aventura, a mi també me fa, de moment, fins que no ens hagin passat de la Lliga Pokémon i ens posem en plan ja en un competitiu i tal, també me fa les naturaleses que tinguin, o sigui, es pot passar amb l'aventura i ja està. Bueno, aquí teniu un menú del joc, el menú és bastant simple, però es veu tot bé. És un menú... no ho sé, però sí que veieu que, per exemple, es veu tot molt bé i tal. Bé, tenim Pokéballs ja. Hòstia, genial. Guia d'aventura. Hòstia, ahir quan estava fent el directe no tenia Pokéballs encara. Me les han donat així per la glòria bendita. Vale, genial. I com podeu comprovar aquí tenim la primera ubicació de Pokémon Galar. El Pokémon Escudo. I està... veieu que es veu bastant, bastant bé. O sigui, l'aquat general es veu bé. Però si poses a rascar una miqueta... per exemple, les textures, veieu aquí, si els primers plans, l'herba de sota, per dir alguna cosa, veieu que fa com una capa, i veus quatre fulles allà, bueno, com quatre fulles posades, però que, bueno, són coses que això, en el seu moment, t'hi fixes, però quan passes rato, no hi pares d'atenció, realment vas fent, i ho vas veient tot bé. A veure, el salt que hi ha en comparació amb altres generacions hi és, vull dir, les coses com siguin. Els escenaris veuen bé, tenen bona profunditat, com podeu veure al fons de la pantalla, les muntanyes veuen bé, bastant lluny, tal. Tenim diverses capes d'escenari, o sigui que genial. I veieu que, bueno, el joc es mou bé, el so està guai, acompanya bé. Aquí, aquesta zona, ahir vaig poder entrar, avui no, perquè representa que és una zona molt perillosa i tal. I era un bosc amb boira, l'efecte boira sí que era, clar, permet carregar... es carrega les textures, però, bueno, diguéssim, els elements de pantalla, doncs a mesura que vas avançant amb el popping, aquest que fa que això que és el popping, doncs que va generant tot a mesura que vas avançant amb la boira, però, bueno, que és una fita bastant ben aconseguit. Ai, no sé, anem avançant-nos una mica. Aquí tenim Bulus. Va, a veure què ens diu aquest home, ara. La tecnologia avança passes agigantades. No m'explico com poden iniciar-se combats o intercanvis només caminant per allà caminant. Vale. Aquí és quan et dona el primer Pokémon, en aquest tros d'aquí d'escenari. I hi ha una petita animació quan es presenten els Pokémons que a mi em va molar perquè... és una animació que havia sortit amb un tràiler. Per tant... no, ja, mira, si no s'ha vist no hi ha problema. Casa de Pol. Pol és el rival. I el campió, el Lionel, se presenta ja des de bon inici, o sigui, realment aquí... cuidado. I, bueno, és el campió de Galar i tal i qual, és el que és el fil conductor d'aquest inici de joc, o sigui que, bueno, és d'una manera diferent d'explicar el mateix drama, però ja veureu quan hi jugueu com va. A mi Lionel, personalment, m'ha semblat que té bastanta personalitat de moment. Anem a veure com va avançant la cosa. Ruta 1, vale. Va, som-hi. Un petit pas per un entrenador, però un gran salt cap al títol de campió. Mira, saps què? Crec que jo em quedaré un rato combatent aquí a l'herba alta per entrenar el meu Sobel. Vale. Tu ves tirant cap al laboratori Pokémon, vale? A l'edifici amb la teulada de color lila, morada, i el dibuix vermell i blanc en forma de Pokéball. No té pèrdua. Vale. O sigui, fins a aquest moment... portes una hora jugant i encara no has anat al laboratori Pokémon. Totes bases... tota la trama, ja veureu, és una mica canviada, està molt bé, està molt bé. A mi personalment m'ha agradat bastant. I penso que aquí tenim una de les novetats, que també podem veure els Pokémon com a Let's Go. Va, anem a intentar capturar... en Rockidy, és l'ocell de la generació. Com en Pidgey, etcètera, etcètera. Ah, som-hi. Arañazo. Ah, Grookey! Som-hi! El joc té molt bona pinta, o sigui, tot el que s'ha dit de tema gràfic i tal, que sí que hi és, però és que són coses que a la mínima te n'oblides, o sigui, i tal. I el tema del Pokédex, hi ha molta polèmica amb la xuleria, hòstia, aquesta habilitat és nova?
Aquest atac és nou, eh? Per exemple, hi ha molt, el que us comentava, hi ha molt tema amb el tema de la Pokédex. Jo puc entendre que Game Freak, en aquesta ocasió, en aquesta oportunitat, el que ha volgut fer amb aquesta retallada de la Pokédex, perquè hi ha hagut una retallada important, és que ha volgut que el tema de... Deixa'm tirar el Pokéball. Han volgut canviar el meta del competitiu. I han volgut fer que molts Pokémons que abans no tenien cabuda siguin útils en el tema competitiu, es vegin coses diferents del que no sempre veiem ja amb Sol i Luna, que era exagerat ja inclús el tema dels Tapu Kokos, Tapu Leles i tot el tema de llegendaris, que jo personalment a mi m'avorria moltíssim. De Sol i Luna, jo quan vaig veure que hi havia tants llegendaris, vaig passar completament del competitiu, perquè a mi no m'agraden portar els llegendaris per anar a jugar al competitiu, perquè al final tothom porta els mateixos Pokémon. I aquí, com a mínim, fent aquesta retallada de Pokémon, pots entendre que han intentat fer una cosa diferent, que la gent es dediqui a buscar noves estratègies, canviar, bueno, el meta i tal. O sigui que guai. Això guai, les coses com siguin. I bueno, ja veieu el joc. Va pujant de nivell, el Repartirex, perquè ja van dir-ho, que estaria actiu sempre, que és com una característica semblant a la del Pokémon Let's Go. Per tant, si vosaltres teniu problemes, que la balegeu molt, com em passa a mi, que vaig la balejant amb Pokémon salvatges i tal, l'important, doncs, és intentar no fer-ho tant, suposo. A no ser que, diguéssim, estigui una mica compensat i tal el tema del l'EVO. Però bueno, és bastant rejugable, segons he llegit i tal, m'he enterat, o sigui que guai. Mofa! Bé, m'han pres mofa. Guai. Rookidee, vols posar-li un mot? No. Vale, tenim en Rookidee. Vale. Deixa'm agafar la poció. Vale, aquí tenim el nou... El Rattata. El Rattata, que és l'Squobet. I, bueno, agafarem un parell de Pokémon, ja està. Tampoc vull que sigui un vídeo molt llarg de primeres impressions, perquè... Punzada Rama. Tampoc vull que sigui un vídeo molt, molt, molt llarg, per ser unes primeres impressions. I més perquè veieu una mica com és el joc. Tampoc vull destripar res important de... Bé, no veurem tampoc gaire més. Us he comentat així una mica per sobre el que és l'inici del joc. Crec que està bé. I res, sobretot unes primeres impressions que, que ja podeu veure com és el joc. Realment amb una mica de 10 minutets, veient combat i tal. He vist un parell. Que estarà més que suficient. Squobet. Veieu, sempre hi ha coses que falta com una mica de treball. Que les haguessin deixat mig anyet més, per dir alguna cosa. Per millorar textures i tot el rotllo. Hauria estat bé. Inclús això ho poden millorar sobre la marxa. Suposant que Game Freak ho vulgui fer. Això està clar. Però són coses que, a cap i la fi, a mesura que vas jugant, al final no t'hi vas fixant. Impacta en el primer moment, l'aspecte gràfic sempre al final acaba impactant en el primer moment. Al moment que ja estàs enganxat amb la trama i tal, o vas fent, més o menys passa. Però és que hi ha jocs que gràficament semblen l'hòstia, després, bueno, les històries. Bé, doncs tenim en Rookidee. Vale. Nivell Dynamax, no en té. Vale. I aquí tenim en Squobet, que és de quina naturalesa, Audaz, i l'altra rara, que és neutra. Vale. Doncs aquí ho tenim, nois. Ja veieu com és Pokémon Escudo. No farem res més perquè no vull realment destripar-vos res, pràcticament. Heu vist que podíem haver anat directament cap al laboratori, o sigui, fer aquí un gameplay una mica més llarg i anar cap al laboratori. Però crec que deixant-ho aquí, que veieu una mica com és tot això, doncs ja en teniu prou. A veure si tenim un bulo. Vale. Que farem un bulo i ho deixarem aquí, perquè en bulo tinc ganes d'agafar-lo. La veritat. I aquí ens poden debilitar el... En Grookey, eh? A veure, gastem una poció. Vale. Som-hi, Grookey! Grunyido. Vale, ens baixa l'atac. Baixa l'atac. Vale. Però veieu que el joc va bastant bé. Per exemple, jo, la veritat, veus el fons de les muntanyes, dels arbres i tal,
Jo allò no m'hi fixo, ja. Em fixo amb l'acció del davant. No sé, hi ha gent que té ulls biònics o alguna cosa i veu les coses molt lluny, no? Jo realment ja en tinc prou. Veig això, ho veig bé i ja està. Els primers plans. A part, el joc es veu bé. Artísticament el joc està molt currat, està molt ben ambientat. Però hem de recordar que està basat en les Illes Britàniques, Anglaterra i tal. I l'ambientació està bastant currada, per el que he anat veient. Un tema també molt curiós va ser el tema de les cases, que es veu tot el pla horitzontal, no es veu des de dalt o una vista com el Pokémon Sol i Luna, que per exemple veies la casa i la veies així en pla, però la veies com un... no una mica, diguéssim, aixecada, per veure-ho al fons. No, aquí es veu més planeta, més tot un nivell. Hi ha la casa del Pol, que sí que té doble pis, però la casa del protagonista, del nostre heroi, d'en Reixi, que en aquest cas, era tota una casa plana, sabeu? I això em va impactar, dic, hòstia, han fet una casa plana, sense haver-hi portes i tal, tot comunicat, sabeu? Està com tot molt comunicat i tot el rotllo. Vale, hem pujat de nivell, Mials nivell 6, Rookidee nivell 7. Vale. I res, nois, aquí teniu unes primeres impressions de Pokémon Escudo. He vist un petit gameplay d'un quartet d'hora, o sigui que genial. I res, espero que us hagi agradat. I que, bueno, si teniu pensat veure, bueno, comprar-vos el Pokémon, que el disfruteu molt. Jo aquí us he donat una petita idea del que ha sigut l'inici del joc i el que esteu veient, o sigui que tingueu una petita idea del que aneu a trobar-vos, que és un Pokémon bàsicament normal. Falten moltes coses per veure, com el tema criances, el tema del Pokécampamento, el del curt, bueno, el del curt que va amb el Pokécampamento, després tot el tema de personalització de personatge, que n'hi ha, botigues, canvi de looks, etc. Tot això hi és, després falta com es diu, la zona salvaje o regió salvaje o que és la zona aquesta tan àmplia que diuen que hi ha per poder capturar Pokémons i tot això, clar, no tenim temps de veure-ho en aquest petit gameplay, el joc va sortir ahir, tampoc he pogut jugar tant per arribar allà, però bueno, ja veieu, nois, el que ens presenta el Pokémon, després hi ha el tema de les raids, que això sí que pot donar molt joc. O sigui que, no ho sé, jo la meva recomanació és, no sé, jo no us podria recomanar, jo sóc fan de Pokémon, o sigui, costa molt dir, no dir que no us compreu el joc, no? Però, veieu aquest petit gameplay, espero que tingueu una petita idea del que us podeu trobar, i que aquestes imatges, més el que vagi comentant la gent, us pugui arribar a convèncer de si no esteu molt segurs de si compreu el joc o no, doncs de decidir-vos si ho voleu comprar o no. Això és la idea principal. Jo no us recomanaré que us compreu sí el joc perquè està molt... No. És una opinió que cadascú ha de tenir. El tema de comprar-lo o no comprar-lo, això cadascú ho ha de veure de la seva manera. I jo ho deixo, pues, com ja sabeu, que sempre intento fer-ho, els que em seguiu pels meus canals de YouTube i Twitch, sempre us deixo l'opinió vostra de si un joc us interessa comprar-lo o no. Jo us el mostro, us l'ensenyo, us el comento una mica per veure què a mi m'ha semblat, i vosaltres sou al final el que teniu l'última paraula de dir si us interessa comprar-lo o no, nois. I res, fins aquí les primeres impressions del Pokémon Escudo per a Nintendo Hype. Jo sóc en Rishiken, ja ho sabeu. I res, espero que us hagi agradat molt aquest mini gameplay de Pokémon Escudo. I ja sabeu, seguiu-nos per Telegram, us podeu seguir per Twitch, per YouTube, per la nostra web, que es tindreu a la descripció del vídeo. I que res, espero que us hagi agradat a tots, nois, ho he intentat fer el millor possible. I us espero, doncs, en nous vídeos per aquí, YouTube, nois. Fins la pròxima. Ciao, ciao.